El fred apreta i les primeres neus marquen el començament de la dura faena dels nevaters. Hauran de pujar als cims i arrabassar la neu al fons dels pous o neveres, on després la compactaran per convertir-la en gel. Amb el gel, els rics de la ciutat podran refredar les seves begudes i els primers gelaters vendran l'excedent de torró convertit en gelat. També vendran horchata granissada i servida amb un estret got ple de caramull. Però avui la feina és altra, és Nadal. I a tota casa valenciana es prepara el dinar del dia de la festa per excel·lència. L'olla o putxera, que a estes dates compta amb més ingredients i es pot ser més bon. Pilotes, cigró, xirivia, blanquet, safanòries, vedella... Una festa per als sentits. Pels carrers, el so o la ronda canta els aguilandos, cançons nadalenques destinades a demanar allò que els amos de les cases els vulguin donar. Generalment menjar i llepolies. Castanyes, panses, torró, figues seques, pot ser algun glopet de vi i aiguardent si a la casa es deixen entrar. Un Nadal humil, pobre, sense les grans despeses com les que vindran en èpoques posteriors. Però segur que era un Nadal més sentit i autèntic, més nostre, al cap i a la fi.
anuncien amb les seues delicades flors que el bon oratge s'acosta. Els ametllers seguiran altres arbres i plantes, i les seves valencianes es convertiran en una apoteosi de color i aromes de flor. Torna la vida a les cerres de Portacel, Falaguera, Penyagolosa, Aitana, Mariola o Énguera. Aquesta darrera poblada amb xicotets llogarets com ara Benamí, Boquella, Benacancil i Navalor. Aquest últim poblet és el més gran de tots. Fou fundat per colons vinguts de Llecla, Guillena i Almansa i deixaren la seva empremta fent patró del poble a la seva venerada Verge de Betlem. És un lloc de treball i també de descans i gaudi, on acudeixen valencians de la costera i la ribera per a complir amb aquest ritual valencià, que és passar el dia al camp i menjar-se la mona per Pasqua, Florida.